fallera major infantil qui es dirigirà a tots vostès. Señor alcalde de la ciudad, Roger Cerdà i Boluda. Regidor de Falles, Pedro Aldavero. Regidors, president i membres de la Junta Executiva de la Junta Local Fallera. Fallera Major de Xàtiva, Adriana Pérez i Ramírez. Cos d'honor, presidents i falleres majors de les distintes comissions de la ciutat. Fallers i falleres, xativins i veïns d'altres localitats, molt bona nit. És per a mi tot un honor i un privilegi poder dirigir-me a tots vosaltres en un dia tan especial per a les falles i les fallers de la ciutat. A poc menys d'unes setmanes de la festa, a poc i dia a dia anem contagiant-vos del sentiment faller, que com tots els anys es invadeix a la Setmana Fallera. Tots cridem amb ganes l'arribada de les falles. Els artistes ja tenen preparats els monuments grans i infantils que plenaran de colors els carrers de la nostra estimada Xàtiva. Els fallers i les falleres ja tenim els tractes preparats. Els casals ja estan oberts per rebre'ns a tots. Xàtiva ja està en falles. Com a fallera major infantil, estic molt orgullosa de representar a tot el col·lectiu faller infantil. Nosaltres som el futur de la festa, l'alegria dels casals, i per això m'agradaria convidar a tots els fallers, ja siguen fallers o no, ja siguen de Xàtiva o d'altres localitats, a viure amb nosaltres la millor festa del món. Hem de contagiar a tots l'alegria que ens envolta la nostra festa i tots els seus actes. He visitat molts pobles representant la ciutat i allà on anava tots volen fer-nos una visita en falles. Deixem que els veïns d'altres localitats puguen veure la meravella de la festa, que les persones d'altres continents puguen conèixer i enamorar-se de la màgia de les falles. Acompanyeu-me en el meu regnat i el dia 19 de març cremarem tot allò dolent. M'agradaria que durant aquestes falles oblidarem totes les responsabilitats i totes les cares que troben tinguen dibuixades un gran somriure, perquè són tots aquests somriures l'energia que necessitem per viure com cal la millor festa del món. Per finalitzar, xiquets i xiquetes de Xàtiva, crideu ben alt amb mi. Visca Xàtiva, visca les falles!